Si us dic que he quedat amb un pare patidor que va viure el seu embaràs en paral·lel, en real i en ficció gràcies al rodatge d'una pel·lícula durant els 9 mesos de gestació de la seva filla i que és un dels actors amb més sentit de l'humor del país, sabeu que he quedat amb el Verdaguer, oi? David, hola! Hola, Viviana! Com estàs? Com estàs? Com estàs? T'ho he preguntat jo abans. Com estàs tu? Em fa molta il·lusió parlar amb tu sobre el fet de ser pare, perquè tu i hem parlat de moltes coses en moltes entrevistes, però mai sobre aquesta. I em ve molt, molt de gust, perquè a més els nostres nens es porten mig any. Sí, senyor, no. La meva filla és mig any més gran, exacte, no? Que el teu. Exacte, vull dir, 4 anys, aquesta edat meravellosa, que sembla que sigui tot màgia. Cada dia és un miracle. Com si és com la persona perfecta, ara mateix és la persona perfecta. Suposo que llavors la vida sempre compensa i ens arribarà l'adolescència d'ells, però bueno. I a més, el que diries tu, que és com un enamorament, que sembla que vagi a més. Dius, és que no pot ser que això vagi creixent i creixent i creixent, perquè va creixent l'amor que sents per aquesta persona, no? Primer. Infinit. Oi? És l'única, jo crec que és l'única amor que va creixent objectivament. I no t'ha passat que tu comences a entendre, entens més els teus pares o la teva mare, des que ets mare? Sí, sí, i tant, i tant. Realment entens a Freud i els psicòlegs i el psicoanàlisi aquest. Tu vas fer 3 pel·lícules, 3 o 4, d'alguna manera al voltant del tema de ser pare, diguem, sobretot l'última, els dies que vindran, que és de ple perquè és la teva vida. Un cop ha passat, t'ha canviat alguna opinió? És a dir, ha arribat a les expectatives del que pensava que això seria? Com ha sigut la ficció versus la realitat? Com ho explico això bé? No ha canviat gaire perquè no he tingut mai gaires expectatives. Evidentment, si parlem de la pel·lícula Els dies que vindran, el nostre embaràs va ser un embaràs meravellós i el de la pel·lícula no, perquè si no hi ha conflicte no hi ha pel·lícula. Però no tenia moltes expectatives. Jo sempre deia, i potser me'n penedeixo de dir-ho perquè és una frase una miqueta tonta, però ho deia amb 19 o 20 anys ja, que creia que seria un gran pare i un mal company. Una mala parella. I no sé si sóc bo en cap de les dues coses, sincerament. Però com a pare sí que m'intento, m'he compromès a que la meva filla rigui cada dia almenys. Ho tens fàcil perquè és un públic agraït. Com et definiries tu com a pare? Un pare excepcional i amb una paciència infinita a les tardes, a les nits i als migdies. Un pare que ensenyarà a la seva filla la importància de confiar en la gent i de la bona gent. I un pare horrible, pels matins, sóc una persona... Sóc dos pares. Però, no. Ell em diu, estarà enfadat? Dic, no. Diu, només estàs... Com ho diu? Només estàs cap a dins, em diu. Dic, sí, exacte, només estic cap a dins. Estic cap a dins, però estic bé, Lupe, és que és pel matí i em costa molt arrencar. Hi ha molts moments de caos, de cacau a casa, de... Sí. Hi ha molts? Molts. No som molt ordenats. El resum seria, a casa no som gaire ordenats. A nivell d'equip, resolutiu, és bastant bo. Tot i que jo reconec que no sóc molt resolutiu planejant metges, cangurs amb els sogres, no sóc gaire bo. Reconec que no sóc gaire bo. La logística la porta algú altre, no? A casa? La porta la Lupe, la porta la meva filla. Té una memòria prodigiosa. A vegades utilitzo una miqueta com d'agenda, la meva filla. És molt bèstia, és molt bèstia. La Maria i la Lupe són les que porten la logística de la casa i això és una cosa que haig de canviar perquè s'està còmode en aquesta posició i entenc que és treballar el doble i és una bessura. Tens realment sensació d'equip? És a dir, sou tribu, sou família forta, unida? És a muerte, però sobretot crec que és a muerte. El guai és que som dues persones, la meva parella i jo, que anem a muerte amb la tercera persona. Som l'empresa que va ser com el producte. M'explico? I tant. Perfectament. També t'has de cuidar amb el soci. T'has de cuidar amb el soci perquè si no se'n va la merda l'empresa. Però bueno, això és un altre tema. Qui és el director general de l'empresa? La meva filla. La tresorera és la meva parella i jo sóc el vocal. Vocal 1. Vocal A. És així. Això és la nostra... Això és així. Recordes algun merder així fort, divertit, entretingut, però intens, que vingués per la teva desesperació? És a dir, quan dius ja no puc més, o sigui, és que ja no puc més. La caca dels nens no fa pudor. La caca dels teus fills no fa pudor, sí que fa pudor. Fa pudor i fa venir arcada. Tu t'has com fer cara de no passar res, però tu mires i dius, no, està molt bé. Jo la lio part amb això, quan hi ha sang i caca,
Mal pare. Tot el que sigui tenir paciència, no sé què, tal qual, si és de 12 del migdia fins a 6 de la matinada, bé. Si de 7 a 12, tampoc, no faig gaire d'això. Bueno, David, ha sigut un plaer, com sempre, de veritat. Pròxima vegada veiem-nos, parlem d'una altra cosa, per exemple, parlem de cabells o de pentinats de fantasia i veiem-nos físicament, per l'amor de Déu, que jo estic fins a les rares, això. No, a més, i ara això ja off the record, però tinc tan bon record, David, d'una trobada que vam fer al Milano, a una cocteleria, tu, el Miki i jo, tu te'n recordes? Te'n recordes o no? Perfectament, tu fumant.